Ara anem a explicar el dit assenyalador. El joc comença amb tots els jugadors en cercle, és a dir, a la redona, i la persona que paga o el dinamitzador al mig del cercle. La persona que està al mig del cercle va pegant voltes observant a cada jugador. En el moment que vol, assenyala a una persona i li diu el seu nom, per exemple, Àlex. En aquest moment, aquesta persona, aquest jugador, haurà d'asseure's. Aleshores, les persones del voltant d'Àlex hauran de dir el nom de la persona que tenen al costat. Així doncs, la persona que està a aquest costat dirà Sara, o per exemple, Sara dirà David. La persona més ràpida guanyarà. Aleshores, l'altra persona es quedarà asseguda a terra. El joc acaba quan tot el món es queda assegut i simplement es queda una persona com a guanyadora.